La Fira d'Abril supera les expectatives amb més de 65.000 visitants, xifra que supera les dades recollides del 2019, últim cop que es va celebrar. Des del govern municipal consideren que l'objectiu de recuperar la festivitat i consolidar-la ha estat tot un èxit, en el que la nova distribució i ubicació de la fira ha jugat un paper clau. S'ha volgut destacar la importància de la bona feina feta en termes de seguretat i organització. Per aquest motiu, aposten per repetir-me l'any vinent amb certs canvis. Al llarg dels pròxims dies, els organitzadors i entitats es reuniran per compartir com ha anat l'esdeveniment i proposar millores. Nous reptes que van passant sobretot doncs, per a realment poder doncs, també obrir altres entitats, a més associacions i entitats del territori, però també que sigui doncs, un referent de Fira d'Abril a Catalunya i que doncs, sigui un atractiu, un pol més d'atracció per tots els visitants.